77 restaurants de la ciutat participaran entre el 7 d'octubre i el 7 de gener a la tercera edició de l'etapa solidària, una iniciativa promoguda pel Casal dels Infants i els Germans Adrià per lluitar contra la pobresa infantil. De cada etapa, mig euro es destinarà un dels projectes del Casal dels Infants, que ajuda a mares i nadons de 0 a 3 anys a tenir una oportunitat per a un futur millor. Creixen entorns i en famílies marcades per la pobresa, requereix que els nens i nenes s'hagin d'esforçar molt més. De fet, és una cursa, la cursa de la vida, que ells parteixen amb una clara desavantatge. Des de l'any 2011, l'etapa solidària ha aconseguit recaptar prop de 40.000 euros per donar suport a aquests infants dels barris més vulnerables. Jo sempre penso que la materialització de la Declaració Universal dels Drets Humans, que de vegades sona molt abstracta, però hi ha la, la fraternitat, de vegades dius com es materialitza. Bé, doncs avui, sens dubte, és una materialització d'aquest fet. Cada etapa és una oportunitat, en aquest cas, per aquestes mares i per aquests nadons de 0 a 3 anys. Ara més que mai, des de les diferents administracions i vosaltres com a ambaixadors, hem de dir ben fort, menja tapa solidària. Amb la consumició, els clients podran omplir les seves dades al sotagot de l'etapa i participar en el sorteig d'un àpat doble als restaurants que hi prenen part i un viatge per a dues persones a Dubai.